Aquest cap de setmana juga l'Hospi el seu segon partit de Lliga, la tercera jornada, i rep la visita de la Unió Esportiva Llagostera, que l'any passat va baixar de categoria i jugarà de nou uns anys després a la tercera divisió. Tenim al telèfon el seu entrenador, Oriol Alsina. Oriol, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Gràcies per atendre'ns. A vosaltres per tocar-me. Parlàvem. Un partidàs sense dubte aquest diumenge. La setmana passada comentaven a Terrassa que arriba massa aviat. Suposo que tu també penses una mica el mateix, no? Massa aviat que s'enfrentin aquests dos equips. Sí, preferiria jugar més endavant. L'Hospitalet és, si no el rival més dur dels més durs, segurament el millor equip. L'any passat ja ho va demostrar jugant a playoff i quedant segon per darrere de l'Espanyol, que tenia un autèntic equip, i vulguis o no, doncs el bloc és molt semblant, amb el mateix entrenador i amb reforços que són de màxim nivell. Per nosaltres, que encara estem en rodatge i que hi ha molts jugadors nous, és complicat jugar tan aviat, però bueno, intentarem competir el millor possible. El canvi de camp que hi ha entre el vostre i el de l'Hospitalet, ho notareu gaire o no es notarà? Bueno, entenc que quan juga l'Hospitalet a casa nostra és un avantatge per nosaltres, i quan juguem nosaltres a camp de l'Hospitalet és un avantatge per l'Hospi, no? Perquè al final estàs acostumat a jugar tota la temporada. Quan jugues tots els partits a casa teva, a l'altre rival té que patir més que no pas si jugues un partit a l'any. I més amb la diferència de dimensions, no? Segurament el nostre camp és un dels més petits i segurament el de l'Hospitalet, si no és el més gran, és un dels més grans. Per tant, també en aquest aspecte hi ha un altre avantatge per l'Hospi, que és un equip a més que vol jugar i que amb els espais que hi poden haver en un camp tan gran doncs ens pot provocar moltes dificultats. Aquest any potser s'escorça aquesta diferència que dius, ja que amb el canvi de gespa l'Hospi no ha pogut encara... ha jugat un partit a Copa Catalunya a l'estadi, però la gespa encara no l'ha trepitjat, com qui diu, i els dos equips l'estrenareu gairebé alhora. Bé, sí, però les dimensions, o sigui, em refereixo més a les dimensions, no? Amb l'aspecte del terreny de joc entenc que al final doncs, la gespa ens haurem d'acostumar tots, serà nova per tothom, però entenc que serà una molt bona gespa. L'Hospitalet doncs, es pot permetre, suposo que a través de l'Ajuntament, el canvi de gespa, i ojalà nosaltres també estiguéssim en unes circumstàncies semblants, que portem molts anys amb la mateixa gespa i cada vegada està més bella. Com afrontar el Llagostera aquesta temporada? Hem baixat a la tercera i llegim des d'aquí que us marqueu com a objectiu salvar la categoria, que sobta una mica veient l'equip que heu muntat, i també el retorn d'Oriol Alsina després d'un any fora de la banqueta del Llagostera. Bé, la veritat que hi ha... m'has fet diferents preguntes. El retorn meu a la banqueta, he estat un any a fora i tenia clar que si anava a tercera només seria Llagostera, perquè és a casa meva i al final doncs no m'interessava molt anar-me'n a fora si no era una cosa doncs molt important per qüestions meves personals i amb molta il·lusió com sempre que estic en una banqueta, no? Ja tenim l'experiència com a baixar de segona A a segona B. El Llagostera és un club sempre petit allà on estigui, perquè és un club doncs que amb pocs socis, amb poques instal·lacions, amb un poble doncs darrere doncs petit, no hi ha una ciutat darrere, i al final doncs es passa una miqueta de factura sempre el que hem arribat a fer, no? Llavors entenc que el Llagostera doncs, de segona B és un equip que no és dels més grans, i a tercera, amb els equips que hi ha aquest any i amb l'experiència que l'any passat va tenir doncs, Terrassa, Sant Andreu, Hospitalet i altres equips, no? Com Prat o fidels importants, doncs entenem que no podem donar campanes al vol, sinó que el que tenim que fer és centrar-nos amb el partit a partit i que el primer objectiu té que ser salvar-nos i a partir d'aquí, si tenim la sort o l'encert de poder aspirar més, doncs al llarg del partit ja ho veurem, no? Però no des del principi dir obertament que aquest és el nostre objectiu, perquè després, si no passa, doncs sembla que tot sigui mal fet, quan per la Llagostera, inclús a la tercera divisió, és un èxit molt important, no? Tu has entrenat amb el Llagostera a gairebé totes les categories, només ha faltat la primera divisió, i ara tornes una altra vegada a entrenar a tercera. Des de fora se't veu com un entrenador que toca sempre de peus a terra, i amb el que estàs dient ara es veu. Llavors no se't cauen els anells per entrenar una altra vegada a tercera. No, la veritat és que he entrenat a tercera regional, o sigui, la quarta catalana, i encantat sempre de fer-ho, he disfrutat sempre de el que ara és la meva feina, que llavors era un hobby, i tal com dius, doncs, per res, he entrenat 2 anys a segona divisió A, més mig any que he estat director esportiu a Girona, i la veritat és que ha sigut
el mateix potser una miqueta més professional, si es pot dir, perquè potser tens més mitjans i tens més gent que està treballant en tu, però que per mi entrenar m'és igual a la categoria que sigui, que sempre intentaré fer-ho el millor possible i sempre intentaré ser el més humil possible, perquè a part m'agrada respectar sempre a tothom, no? I tornant al partit de diumenge, com t'esperes al partit? Un partit tancat, obert? Bueno, m'espero un partit complicat. L'Hospitalet és el primer partit que juga a casa. La classificació és enganyosa perquè l'Hospitalet té un partit menys. És un equip que està molt fet, que té que demostrar també doncs, que està bé com l'any passat i que a casa pot competir al màxim nivell. El primer partit va tenir un partit molt complicat, que és el Terrassa, que és un altre equip d'aquest perfil, i llavors té una miqueta, encara que sigui principi de temporada, doncs una necessitat, no? El sobre d'ell Llagostera, que tal com dius, és un equip que baixa de segona B i que sempre, vulguis o no, doncs tot arreu t'esperen una miqueta més, esperant les expectatives en funció de com vagi el rendiment, potser la segona volta ja és diferent en funció dels resultats que hagis fet, però m'espera un partit doncs, molt complicat, amb un Hospitalet que intentarà tenir la posició de la pilota i que té molts arguments futbolístics per poder-nos fer mal, no? Hem d'intentar contrarrestar això, igual que igualar doncs, l'il·lusió que pugui tenir, la intensitat que pugui tenir l'Hospitalet, i si podem aconseguir això, doncs, tindrem les nostres opcions. I ja per acabar, com arriba el Llagostera en qüestió de baixes? Bueno, tenim una baixa important, que és l'Arimany, i una altra baixa que hauria de ser important també, el que passa que encara no ha jugat, que és el nostre lateral a l'esquerra, a Mainau, que doncs, no ha començat bé la temporada per una sèrie de problemes físics i en teoria hauria de ser també un jugador molt important, però al final som els que som, tenim la plantilla que tenim i crec que no serveix mai de possible excusa, no? O sigui, nosaltres competirem i si perdem doncs no serà pas perquè aquests jugadors no hi són, sinó perquè l'Hospitalet no ha sigut millor que nosaltres. Molt bé, Oriol. Doncs ens veiem diumenge aquí al camp de la Feixa Llarga i ja esperem veure un gran partit. Per mi serà un plaer tornar a jugar al camp de l'Hospitalet, que hem jugat molts anys, tant a segona B com a tercera, i que és un club doncs, que sempre ens ha tractat molt bé. Esperem que aquest diumenge sigui el mateix. Esperem també que així sigui. Molt bé, Oriol, moltes gràcies. Vinga, vas bé, bona tarda. Bona tarda.